Bueno, fonamentalment el que se fa és emetre senyals digitals que tenen moltíssima més resolució d'imatge que les analògiques, no? I després sobretot un so molt més bo, no? I després tens capacitat també per emmagatzemar doncs, imatges i després altre tipus de serveis tecnològics que fan que al final sigui doncs, una mica més atractiu poder veure la televisió, no? La gent de les Balears que vulgui veure IB3 pròximament en el format HD, el que necessita són dues coses. Primer, veure si el seu televisor té integrat aquesta tecnologia HD, i si no la té integrada, necessita un receptor extern que emeti aquest senyal. Els televisors antics no tenen integrat aquesta tecnologia, hauran de comprar un receptor, i després els televisors que tinguin 4 o 5 anys hauran de parlar amb la tenda on han comprat el televisor per veure si tenen integrat aquesta tecnologia.